trobem en el Museu Municipal d'Alzira, al MUMA. En concret, s'han inaugurat dues exposicions ben interessants. Una són pintors valencians del segle XIX i XX, procedits de diferents col·leccions privades, inclús fons del museu, i l'altra en concret, un monogràfic, una antològica del pintor alzireny Salvador Alsina. En concret, tenim un horari de visites de dimarts a dissabte de 11 a 1 i de 5 a 8 i els diumenges de 11 a 1:30. I en concret aquesta exposició encara permaneixerà prou de temps i per tant el que volem des dels 6 dobles que vinguin vostès a veure l'exposició. Hem tret alguns dels quadres del fons històric de pintors valencians i en concret en primer lloc tenim així un quadre excel·lent del pintor Teodor Andreu Centemans. Així a la dreta, com després veurem una miqueta en detall, tenim la signatura de l'artista T. Andreu i després la data en la que va ser pintada, València i 1904. Sabem que Andreu tenia el seu estudi a València, encara que, mentre no se desmentisga, va néixer en Alzira, encara que està molt lligat també al poble de Guadassuar. Aquest quadre, que podríem ficar qualsevol dels títols, han ficat així Hortolà. En concret tenim una vista etnològica molt interessant d'aquest llaurador riberenc. Un altre dia visitarem també la col·lecció monogràfica extraordinària, pensi que la millor que hi ha en Espanya, del pintor Andreu, que la tenim dalt. I doncs inclús caçarem cronològicament alguns dels quadres. Andreu naix en Alzira, se'n va estudiar a Madrid, és l'alumne veterà o més major que passa per l'estudi del pintor Joaquín Sorolla, que inclús va ser el seu padrí de bodes quan es va casar en una senyoreta de València. Després trau la plaça de professor en les escoles d'arts i oficis, està en Santiago de Compostela, a Sevilla, a Madrid, inclús dalt, ja veurem un altre dia, vistes pràcticament de totes les regions d'Espanya. Seria un poquet en xicotet per el tamany les visions d'Espanya de Sorolla. I aquest quadre és magnífic. Magnífic tant per els seus valors pictòrics com els seus valors etnològics. Qualsevol quadre, me recorda un poquet quan anava en classe, el primer que vegem és el suport. El suport és el llenç. El llenç s'ha demostrat que és el millor suport pictòric, perquè es dilata, es contrau, la fusta, per exemple, es pot corcar, el fresco pot botar, en canvi el llenç es pot transportar, arrugar i resistir molt bé les restauracions. El quadre està en bon estat, té alguna zona que es podria tal vegada consolidar un poquet la pintura. Ja ha dit que tenim la signatura a València i la data, 1904. On està pintat? Doncs està pintat en nord de la Ribera. Molt sovint Andreu pinta la ciutat d'Alzira, el mateix que Sorolla, i tenim una escena molt típica. Tenim el llaurador, el rostre està acalorat, o sigui, pràcticament, a pesar del barret seu, té una calorada tremenda, porta la llegona en les mans, molt ben dibuixat en escorço perquè sobresalís del quadre, després té el cabasset de palma i la roba pròpia d'un home que està treballant tot el dia en el camp. I ocupa el primer plano en la part de la dreta. A la part de l'esquerra, en un segon plano, també en diagonal, tenim un forn de calç o un forn on cuinen, de calç no, perdoneu, un forn normalment de cuinar, que en aquests moments estan fent el dinar o el que siga, perquè així tenim una miqueta de fumarola. Dalt veurem, i és per el que m'ha confundit, hi ha un quadre excel·lent, que és el forn de calç, la forn de la Falsia, on sí que estan fent calç. La importància del blanc és que te permetís veure la gradació de tons. En l'oli sí que es poden barrejar, però l'aquarel·la és una miqueta més difícil. Tenim algunes peces de ceràmica del segon plano. En un tercer plano tenim un poquet el sombrajo, l'ombra, n'hi ha un arbre, hi ha una vegetació molt gran, hi ha una sèrie de verds, i ja tot seguit, en un tercer plano tenim darrere de l'esplanada el camp, el rosegal, i després els tarongers en els que han collit la taronja. Possiblement aquests arbres pot ser qualsevol tipus d'arbre que dona ombra a tot el conjunt. Per què és interessant el quadre? Interessant com a pintura. És el que diguem el naturalisme realista. O sigui, els pintors valencians no són plenament impressionistes, són aeroliberistes. Què vol dir? Que Andreu, i la prova és que l'home diu, don Teodoro ja acaba vostè, el té tot el rato ahí aguantant-lo el ganivet,
ha pintat el quadre, ha fet un apunt, lo ha encaixat molt bé i entonces pinta el quadre del natural. Però si l'observem una miqueta més en detall, veiem que les ombres, que sí que és típic de l'impressionisme, quan la llum es filtra a través dels arbres, no corresponen exactament a la il·luminació. Perquè si, per exemple, així veiem una llum de refiló, potser les ombres xuen d'una altra manera. Per què? Perquè Andreu tenia la mala costum de retocar els quadres en el seu estudi de València. Llavors comença una llum i després retocant-lo la canvia. I és molt interessant, torno a repetir, per això els valors pictòrics, una pinzella solta, un bon dibuix. Els bons pintors valencians d'aquesta generació lligada a Sorolla, que és el gran mestre, no redueixen el dibuix de la figura humana. Tenim la figura humana, tenim el paisatge i tenim tot el conjunt. I torno a dir que interessa molt veure tant aquest quadre com el quadre que es troba dalt. Dins del conjunt de quadres, que ho torno a dir, procedeix de diferents fonts d'exposicions particulars, és molt interessant perquè tenim, com han vist, un quadre etnològic, n'hi ha retratos, n'hi ha bodegons. Entonces, són els tres gèneres, el retrato, el paisatge i el bodegó. I així tenim un magnífic d'Ignacio Pinazo Camerlans. És un cap, diu Labradora, i pràcticament és molt interessant pel sol que està al quadre. Està dibuixat pràcticament en la punta del pinzell, la seva velaura, la seva transparència, i és un impacte, inclús serveix també lògicament per a l'ascendència del tratge i les xolles que porten les llaurades valencianes, les actuals falleres.
conjunt de les obres mestres de pintors valencians en la transició del XIX al XX, tenim un autorretrato de José Navarro Llorens. El retrato, òbviament, és el retrato que fa el pintor a una model. I quan ell es pinta, o bé recorreix, com sempre s'ha fet, a un espill, l'autorretrato, o a una fotografia. Aquest quadre de Navarro, que és espectacular, és un autorretrato. I es veu a aquest home en aquest gest airós, i es veu molt bé el tractament de la pintura. O sigui, aquest toque lliure, aquesta pinzella solta, aquesta mínima textura i el desdibuixat. Jo no sabem si, com el cas del llauró valencià, està socarrat i cremat del sol o s'ha fet una copeta davant de l'espill abans de pintar-se. Però és molt impactant i es suggereix que quan vinguin vostès ben propers, quan estem nosaltres, sense tocar el gens, el miren directament als ulls i veuran com estan parlant, està conversant amb vostès. El nostre recorregut en el MUMA d'Alzira per aquesta exposició eventual, diguem, una conjuntura, estem recorregant un poquet i fent una miqueta de didàctica. Hem vist quadres costumbristes, retratos, autorretratos, i ara el tercer gènere és el bodegó. I aquest bodegó és del pintor Ribera Berenguer. Està plasmat en 1935, encara que és un pintor afortunadament en vigència, viu que continua plasmant coses, i tenim un poc l'homenatge, podria ser al pintor Salvador Tusset, o inclús allunyant molt més al mateix Velázquez. El protagonista del quadre és la llum que és la que crea la profunditat del quadre en tot l'estudi. Tenim pràcticament o bé la llum cenital, la llum que transparenta i la llum que dibuixa la quantitat de coses d'un pintor una miqueta bohemi que té les carpetes, els apunts, els quadres, algunes pintures, diguem, acabades. També suggerirem a les persones que estan veient aquest programa del 6 doble que vagin, per exemple, al Museu Ben Lliure a l'Hospital València, ben prop de les Torres de Quart, on hi ha l'estudi de Ben Lliure, extraordinari. És un poc l'autorretrato del pintor. És una guardilla, una miqueta bohèmia, però en certa mida és el santuari on plasma el pintor. El temps que vinguen vostès a veure els fons
històries de diferents col·leccions, tenim també una altra exposició complementària perquè inclús hi ha paisatges d'un pintor d'Alzira, Salvador Alsina. En concret tenim així una vista ben bonica en tots els elements que caracteritzen un paisatge, el riu, el canyaveral, els sòls i tota la serra de Corbera, les muntanyes i el conjunt. Fa uns anys va exposar Salvador en la Casa de la Cultura una exposició que titularem d'acord els dos, La retina de l'instantani. O sigui, sí que és un pintor aerolibrista que tendeix de vegades en les seues notes a l'impressionisme. I així posarem un poc algunes de les mostres d'aquestes pintures pintades en una sessió del natural. Salvador Alsina és un pintor aficionat. La seva professió estava lligada al món de la banca i per tant pinta i pintava per pur plaer. Per tant, té un mostrari gran, donant que no ha sigut un pintor comercial, sinó que simplement pinta per a ell, per alguns amics en algun moment, i hem vist fa un momentet un paisatge rural i ara veiem un paisatge urbà que és inconfundible, que està ben prop d'ací del MUMA. Tenim la façana de Santa Caterina, en una recreació un poquet barroca, costumbrista, amb figures que a missa llum que caracteritza i que va variant en funció de les hores del dia i va dotant unes pàtines diferents a la façana. Evidentment és una pintura abans de la seva restauració. Encara que hi ha una col·lecció vària, hi ha figures, més paisatges, vistes d'Alzira i d'altres llocs, simplement he seleccionat tres conceptes: el paisatge rural, el paisatge urbà i, per últim, acabem amb un bodegó clàssic típic de les verdures, de les fruites que es donen així a la ribera, al conjunt de l'horta, i representa d'una forma una pintura solta, lleugera, la recreació de les textures, del cromatisme i de les formes. Per tant, tornem a dir que vinguin vostès al MUMA i veuran aquestes dues exposicions complementàries i després pugen per dalt i veuran els fons arqueològics, els fons històrics i la gran col·lecció també que hi ha del pintor Teodor Andreu.
you.